que hoy se pone sobre la mesa son temas de vital importancia. No los del acuerdo del botánico, sino también el resto de partidos están a favor de la regulación. El PP es el único que decía que primero a nivel nacional antes que autonómica. El deporte, tal y como lo vemos nosotros desde la Secretaría Autonómica de Turismo, para nosotros es un activo turístico especialmente, ¿no? Aquí había apuntado algunas cifras, como hay 143 millones de personas que vienen a España motivados en sus viajes por el tema del turismo deportivo. Diàriament ens passem més de 15 hores asseguts en la posició en la que estem quart, no? I això fa que tinguem una biologia que és la mateixa biologia que puguem tindre els homes i les dones en l'època prehistòrica, és a dir, que està feta per a la casa i realment hi ha un contrast brutal entre l'activitat que fem i el que biològicament estem fets. Això ens planteja que és necessari tindre recomanacions d'activitat física i això fins a fa ben poc no ho teníem mesurat. N'hi ha, els fets han provat, l'evidència científica ha provat que efectivament els principals determinants de la salut són determinants que estan relacionats en l'entorn. Hi ha una frase molt simbòlica que resumeix això, que és: importa més el còdic postal que el còdic genètic. Còdic postal o un virus, les condicions de vida, importa més que la teva pròpia genètica. La quarta causa de mortalitat atribuïble és la inactivitat física, és el sedentarisme, tan sols per darrere de la hipertensió, del consum de tabac i de la hiperglucèmia. És a dir, que si aconseguirem que les persones tinguin una vida no sedentària, una vida activa, reduiríem aquest percentatge de mortalitat. Vull dir, la LOMQE és una llei estatal. La LOMQE és una llei que ve de l'Estat i les lleis, que ens agraden o no ens agraden, són d'obligat compliment, ja ho sabeu. Vull dir, ¿qué pueden hacer? Estamos derogar la LOMQE. No hacemos el tribunal de arbitraje deportivo, no hacemos nada porque no tenemos posibilidad alguna de incrementar nuestra plantilla. Y la regulación de la profesión del deporte no es competencia de la Consejería de Educación y Cultura, Consejería de Educación, Investigación, Cultura y Deporte. Ni siquiera es competencia de la Generalitat. Podemos tratar de influir y colaborar en que la regulación de las actividades sociales vayan de la mano de los colectivos interesados. Y de hecho, el director general nos está apoyando, ya tenía un niño ya, ha hecho una carta de los ayuntamientos, está tratando de colaborar. Pero no es competencia nuestra, esta discusión la hemos tenido muchas veces ya en diferentes foros, es competencia estatal.